Gràcies, senyor president. Senyor conseller, nosaltres no hem dibuixat ni hem dit o hem retratat aquí una part de Catalunya, com vostè diu, la bona o la dolenta. Hem retratat Catalunya. El 16% no és ni la part bona ni la dolenta, és el 16% d'atur a Catalunya. Menys 4,1 o el decreixement del PIB no és una part negativa a Catalunya, és Catalunya. Nosaltres li hem dit la realitat que vostè no ha volgut citar en tot el seu discurs. Que és dolenta? Ja ho sabem, però haurem de parlar, no? Vostè parlava de que farem caure la gent en depressió amb aquest discurs. Sap per què es donen moltes vegades les depressions? Per no parlar dels problemes que un té. Per no parlar la realitat de les coses com passen. Per no anar a buscar les causes dels problemes que un té. Per això es cau de vegades en depressió. Per tant, amb 5.000 polític, podríem dir que el millor que podem fer és parlar clar. I parlar clar i dir les coses pel seu nom. Per tant, vostè no s'emprenyi si els diputats d'aquesta cambra parlem de la realitat de les dades macroeconòmiques que tenim a Catalunya. Va parlar, crec que, i li convido que es miri vostè la transcripció al registre, perquè jo no li he dit que no parli de Keynes ni que no parli de Roosevelt. Li he dit que el senyor Montilla no és Roosevelt i que vostè no és Keynes. No s'equivoqui, és a dir, jo no, i amb tot el respecte, no li he dit que no parli, que cap pot parlar. Podem parlar dels anys 30 i de tot el que vostè vulgui. Li he dit que el president Montilla no és Roosevelt i que vostè ni el senyor Carod no és el Keynes. Per tant, no, jo no dic que no parli de Keynes, no té res a veure. Respecte al tema de l'austeritat, vostè m'ha citat que vagi, que li digui d'on hem tret això al president Montilla. Doncs miri, del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya el passat dia 16. I perquè surti en un diari, no en un confidencial, en un diari digital, perquè els digitals també serveixen, doncs no vol dir que no existeixi. Vagi vostè al DOC del dia 16 i veurà aquest concurs i aquesta campanya d'un milió d'euros del president Montilla. Per tant, vostè ho ha fet molt bé, senyor Castells. No ho ha negat perquè sap que és veritat. El que passa que ha intentat esquivar-ho dient en quin capítol del pressupost està. Doncs mira, està, no sé quin capítol, però està al DOC del dia 16 d'octubre. Per tant, el que li diem ho documentem. Per altra banda, respecte als impostos, tampoc intenti confondre la ciutadania, la posició de Ciutadans en aquest cas. Nosaltres no hem qüestionat que redueixi l'impost de successions. Li hem dit que el 2007 va dir el mateix que ha vingut a dir avui aquí, però que ha estat quasi 3 anys sense fer el que havia de fer. I vostè diu que el felicitem. O sigui, triga 3 anys i hi ha ciutadans de Catalunya, milers de ciutadans, pagant una hipoteca, hipotecant un pis heredat per pagar l'impost de successions, i ara li expliqui vostè que el felicitin. Gràcies, senyor Castells. Vostè m'ha fet pagar un impost injust per persones desfavorides, per classes mitjanes, he hagut d'hipotecar el pis, però gràcies, senyor Castells, per portar a terme això el 2010. Doncs no el podem felicitar, senyor Castells, perquè és com un metge que arriba tard a l'operació i diu, home, però ja he arribat, ja estic aquí, m'heu de felicitar. Doncs miri, no, és que el pacient està molt fotut. I per culpa seva està més fotut que abans. Per tant, no ens digui que el felicitem, li diem que nosaltres sosteníem des del 2007 una reforma important, que no una supressió, i vostè també ho sap, i sap perfectament que Ciutadans en aquest cas ha estat al costat del govern amb aquesta reforma i amb un discurs molt semblant, de reforma parcial, substancial, per les classes mitjanes, pels més desfavorits, i no una supressió absoluta, no intenti desviar el nostre discurs d'allà on era. Per tant, nosaltres deixem ben clar la posició. I respecte a l'IVA, em diu vostè que no va amb vostè. Ah, jo pensava que vostè tenia, que vostè pertanyia al PSC, i es presentava a les llistes amb el PSC-PSOE. Perdoni'm, si vostès volen canviar aquesta situació, seria bo que els ciutadans que ens estan veient ho sapiguessin. Quan van vostès a votar al PSC, no estan votant al PSOE, i quan voten al PSOE, no voten al PSC, però digui-ho vostè, el que no val és fer trampes. El que no val és fer ser PSC quan un vol, però quan hem de recollir vots som del PSOE. Doncs no, vostès se separen, ho diuen públicament, i deixen de fer aquest peripè que porten fent quasi bé 30 anys. Jo crec que seria bo que tothom ho sapigués, per un costat o per l'altre. Per tant, no som nosaltres qui enganyem els ciutadans dient a qui pertanyem. És vostè, en aquest cas, que diu a mi no m'ho expliqui, digue-li al senyor Zapatero. És que, senyor Castells, vostè, ja sé que la senyora de Madre pensa diferent a vostè respecte a l'IVA, ja van tenir les seves, els que més i que menja amb la senyora Manuela de Madre i les posicions diferents del PSC amb això de l'IVA i amb donar suport al senyor Zapatero o no. Però això és un problema seu, no és un problema nostre. Com vostè deia. Per tant, nosaltres el que li demanem és que sigui rigorós també en aquest sentit quan fa aquesta, quan esquiva aquesta situació. I no tinc més temps, senyor Castells, senyor president, simplement concloure dient que aquests pressupostos no encerten les dades macroeconòmiques, no donen
austeritat, no hi ha una realitat d'austeritat i no donen mesures per sortir de la crisi, per això presentem l'esmena a la totalitat. I per sortir d'aquesta crisi, senyor Castells, necessitarem recobrar la confiança en el govern, si és que es pot recobrar ja, la confiança en les institucions i parlar de les coses pel seu nom, perquè si les volem esquivar i no parlem de les coses com són, serà molt difícil que els ciutadans tornin a creure, tornin a veure un debat d'aquests i vostè parlant de gallines i un altre parlant d'una altra cosa, però la realitat és que molts ciutadans de Catalunya cada dia se'n va més gent a la llista de l'atur, cada dia hi ha més dificultats i això no és una part de Catalunya, això és la realitat i el dia a dia de la majoria, desgraciadament, de catalans cada dia que es lleven pel dematí. Gràcies, senyor president, senyor diputat i diputades. Gràcies, senyor president.